Com podem gestionar les nostres contrasenyes perquè siguin segures? La primera precaució que molts serveis ja obliguen a complir és que la contrasenya combini lletres i números i tingui com a mínim 8 caràcters. També es recomana fer servir símbols, combinar majúscules i minúscules i renovar-la de tant en tant. Sovint posem la mateixa contrasenya o contrasenyes semblants a tot arreu per tal de recordar-les. Això és una mala pràctica, ja que llavors, quan te'n descobreixen una, les descobreixen totes. Si tens dificultats per recordar totes les contrasenyes, hi ha programes per guardar-les de forma segura, com PasswordSafe o LastPass. Els referents molt clars de la nostra vida quotidiana són fàcils d'endevinar. Per tant, és important evitar el nostre nom i cognoms, el nom de la nostra ciutat o empresa, així com altres dades que molta gent sap. També va bé evitar paraules que ja existeixen, ja que hi ha aplicacions que proven contrasenyes a partir del diccionari. Per això hi ha webs que t'ajuden a crear contrasenyes de forma aleatòria, com per exemple clavesegura.org o password.es. Tot i aquests consells, que poden semblar prou coneguts, actualment les 25 contrasenyes més utilitzades al món no compleixen les normes més bàsiques de seguretat. Per exemple, contrasenyes com 123456 tenen més de 290.000 usuaris. En les primeres posicions també en trobem d'altres com ABC123 o QWERTY. Així doncs, per posar-vos-ho més fàcil, us farem una darrera proposta. Penseu una frase i agafeu les primeres lletres.